Marina fa un momentet ho acaba d'esmentar. Acaba d'esmentar Endesa i Gas Natural Fenosa. Gas Natural Fenosa, sabeu que és on treballava aquest personatge Felipe González que s'avorria cobrant 200.000 euros a l'any. Sí. I en Endesa teníem el Bessó, el senyor José María Aznar. Tu a Boston, jo a Califòrnia. En Gas Natural hi havia una publicitat fa poc de temps que eixia un xiquet, estava basada en la pel·lícula de Los Otros, eixia un xiquet i li dia a sa mare, en ocasiones veo cosas. Pues jo de vegades veig coses. Ahir vam tindre un debat a la SER i tots parlàvem de finançament. S'havien oblidat de que durant 30 anys ens han maltractat, ens han tractat com una colònia, però ahir tots parlaven de finançament. Ahir tots atacaven a esta coalició en el debat. A veces veo cosas. A veces veo cosas com editorials d'alguns diaris que pareix que estiga suant-los la gota freda per darrere de l'esquena. De vegades veig coses. Esta matí, mentre veia el míting que estàveu fent a Barcelona, veia a Rivera que ha perdut gas. Veia a Patxi López que està, també li corre una gota de suor freda perquè es pot quedar sense escó allà a Madrid i no es tornarà a ser ja president de les Corts. I he vist també, clar, tots ens ataquen, tots ens tiren pedraetes, que deia la cançó. He vist també a l'inefable, a Mariano, Mariano Rajoy. Mariano Rajoy té una musiqueta durant tota la campanya. Hay que escoger a una banda, nosotros, los moderados, a la otra, los radicales, los extremistas. I Mariano té raó. Hem de triar entre els radicals, entre els extremistes o entre la gent moderada, entre la gent que té dos dits de coneixement, entre la gent normal que té sentit comú. I heu de triar el dia 26. Heu de triar el dia 26 perquè el dia 26 mos juguem que tindre 4 anys més d'un govern d'extremistes i de radicals. Un govern d'extremistes i de radicals que es van carregar els drets dels treballadors en un decret llei, en la reforma laboral. Un govern d'extremistes i de radicals que van fer una llei d'educació només en els seus vots. Un govern d'extremistes i radicals que permet que se'n vagi el millor dels nostres joves d'ací. Un govern d'extremistes i radicals que permet que n'hi hagi un terç de famílies en situació de pobresa. Un govern d'extremistes i de radicals que vol tancar-nos la boca i per això ha fet la llei Mordassa. Davant d'això, estem nosaltres, mireu-nos, gent normal, tranquils, moderats, amb sentit comú, perquè el nostre govern serà un govern moderat que farà possible revertir aquesta reforma laboral, que farà possible invertir més diners en I+D+I perquè el millor dels nostres joves torni així. Un govern de moderats que pujarà el salari mínim interprofessional. Un govern de moderats que en definitiva el que farà és derogar aquesta llei Mordassa perquè darrere d'aquesta Mordassa aparega el somriure franc de la gent. De vegades veig coses. De vegades veig que el dia 26 pot passar això. Pot passar que d'una vegada per totes aconseguim la victòria de la gent. De vegades veig que podem aconseguir un govern i tindre una vicepresidenta com Mònica. Un govern a la valenciana. De vegades veig
que la austeridad cambia de bándol y que se va a todos los que durante todos estos 4 años han estado nadando de esqueneta. De vegades veig que el rescat no va als bancs i va a les persones. De vegades, en definitiva, veig que el dia 26 de juny guanyem les eleccions així al País Valencià a la nostra manera, a la valenciana. Moltes gràcies.